un cos adaptat per aconseguir aliment. La dieta dels dinosaures vegetarians depenia de les plantes que tenien a l'abast, però també del que les seves boques, dents i estómacs poguessin processar. El seu cos s'adaptava a les possibilitats d'aconseguir aliment. Els titanosaures tenien el coll molt llarg perquè els era molt útil per aconseguir arribar a les parts més altes dels arbres. Menjaven grans quantitats de cícades, molt semblants a les actuals palmeres, però també fulles de coníferes semblants als actuals xiprers, pins i araucàries. Les flors van aparèixer a finals del Cretaci i es van incorporar a la dieta dels titanosaures. Sentit a l'aguait. Els dinosaures herbívors, com el titanosaure, tenien molt desenvolupat el sentit de l'oïda per detectar la presència d'altres animals. Per identificar l'aliment, van desenvolupar també els sentits de l'olfacte i de la vista. Els seus cranis presenten grans fosses nasals i cavitats oculars. Gastròlits i excrements. Els titanosaures s'empassaven el menjar sense mastegar i per facilitar la digestió engolien pedres, els gastròlits, que un cop a l'estómac ajudaven a esmicolar el menjar, com fan avui els ocells i els cocodrils, que tenen el pedrer. Els gastròlits i excrements fossilitzats, copròlits, ens informen de què i com menjaven els dinosaures. Vòmits com a autodefensa. Des d'una hipotètica altura de 6 metres, alçada d'una casa de dues plantes i un hipotètic pes de vòmits, que inclou líquid, aliment vegetal i gastròlits de 20 kg, la velocitat de l'impacte seria d'uns 10 metres per segon, suficient perquè els vòmits provocats esdevinguessin una bona defensa.